seu equip, si bé és cert que s'han abonat a l'empat aquesta temporada. Ja en són 6, dels quals 5 han estat empats a 0, com el d'ahir contra el Sant Andreu. Els de Mili Vicente van fer mèrits per marcar. Marc Sallarès va disposar de l'ocasió més clara de la primera part. A la represa els blaus van continuar insistint-hi. El perill d'arribar a les botes de David Jiménez. Dos xuts seus, pràcticament des de la mateixa posició, van obligar el porter Andreuenc Morales a fer dues bones estirades. Pels quadribarrats, les opcions més clares van venir d'accions a pilota parada, com aquesta rematada de Juan Mapons. El partit s'hauria pogut decantar a favor del Sant Andreu en el minut 68, quan García Ballesteros, l'àrbitre, va veure una agressió de Joan Moya Rueda en aquesta acció dins de l'àrea, que va suposar l'expulsió del defensa del Lleida. Manolo Lanzarote, però, va enviar el seu llançament al travesser. La pilota va botar sobre la línia. La sensació és una mica que podíem haver tingut un resultat de 3 punts que fa molt temps que busquem i ens mereixem, però no? Del mal almenys, no? S'ha salvat un punt, s'ha fet un punt que és seguir sumant i també és important. Amb el 0-0, això sí, els dos porters Eduardo i Morales continuen sent els dos menys golejats de la categoria.